A la competició, Neo i Nus són els que estan a la pista i els que han de fer el recorregut en el menor temps possible. Olé! Bimba i estrem a la pista. Va, catxes. La campiona és Nika. Ho ha fet molt bé i d'una forma ràpida. Bé, i els darrers participants en aquesta categoria MIDI són el Urko i la Negreta. Sí, de cau. Un aplaudiment per la Negreta, que ha finalitzat el circuit en primera posició. I un altre per l'Urko, que ja poden començar. Ja tenim classificat. Vamos ahí. Doncs a la pista Neo i Urko, categoria MIDI. Ha finalitzat l'actuació Neo, per tant es classifica per la següent ronda.